Molt bones. Estem aquí a IESE, on hem tingut l'event final del projecte HIPS, Health Innovation Procurement Support Services, finançat per ISMEA, per donar eines de suport a l'ús de l'eina de compra pública i innovació. En el nostre cas, ens vam enfocar en l'àmbit sistèmic per tal d'acabar definint un servei que va acabar tenint la forma d'un laboratori per la definició de polítiques de compra pública d'innovació en diferents contextos. Per tant, molt contents d'haver participat en aquest projecte que tots plegats vam aportar diferents elements i diferents perspectives de com donar aquest suport per l'adopció de la compra pública d'innovació.